Soc Dani Pena, treballo a Garamond, una agència de publicitat de Tarragona. M'arriben encàrrecs de disseny, de web o d'il·lustració i treballo de dissenyador gràfic. Molta de la inspiració que agafo són xarxes socials que, encara que no les faci servir, les utilitzo per guardar referents, imatges i gent que m'agrada molt com treballa. Normalment els encàrrecs que m'arriben són a Garamond i el temps lliure que em queda agafo alguns encàrrecs, com per exemple una empresa catalana que fa roba de Catalunya, tot fet confeccionat aquí. A vegades també m'arriben encàrrecs per cartells, més de disseny gràfic, més culturals de la ciutat. Un dels temes en què ara estic més ficat també és la cal·ligrafia, i si puc integrar-la als projectes que tinc actualment, cartells o més temes de disseny gràfic, si puc també la